El ple de l'Ajuntament ha aprovat la cessió gratuïta dels excedents energètics en favor de la Comunitat Ciutadana d'Energia. Es tracta d'un total de poc més de 265.000 kWh procedents de 6 escoles i 2 centres cívics que tenen una valoració econòmica estimada de prop de 20.000 euros només aquest 2024. Una energia a un preu més assequible, de fonts netes i renovables i d'origen local, dins d'un marc que dona a Energia del Prat, que contempla una governança molt més participativa a través dels socis, de la Junta de Socis, com també de la Associació d'Usuaris. L'última sessió plenària abans de l'aturada estival també ha fet un pas més en la rehabilitació de l'edifici municipal de l'Hogaiter del Llobregat amb l'adjudicació de les obres a una UTE per un preu d'uns 7,1 milions d'euros. És un 5% inferior a la licitació prevista. Encara sobre obres, també s'ha autoritzat la despesa plurianual per la reforma de diverses àrees de la seu de la policia local amb una inversió de poc més de 710.000 euros. Tant aquell punt del que parlàvem, crec que era l'adjudicació del projecte de l'edifici de Gaiter, com això a les dependències policials, persegueixen un doble objectiu. D'una banda, millorar significativament l'atenció a la ciutadania del Prat, a través d'unes instal·lacions bones i de qualitat, i en segon lloc, millorar i dignificar els llocs de treball del personal municipal. Nos sobra el dinero, nos sobran los estudios o es que no somos capaces de poner una cifra, cumplirla, que en 25 años no hemos sido capaces, y poner los medios que necesitan los trabajadores. Luego el sindicato viene y se manifiesta, como no puede ser de otra manera. Muchas gracias. Precisament sobre l'atenció a les persones, el ple també ha aprovat la gestió denegada del Servei d'Intervenció Socioeducativa. Parlem d'un servei social bàsic no residencial d'acompanyament i suport a famílies amb infants d'entre 0 i 16 anys. Comptarà amb una inversió de poc més de 2,3 milions d'euros per als propers 4 anys. Aquest servei té com a objectiu la prevenció i la intervenció davant la situació de risc que es troben els infants i els adolescents i donar suport a les necessitats assistencials i formatives d'una manera adequada a cada edat i a les seves famílies. Alhora s'ha consensuat el Pla Director de la Formació Professional 2030. Tots ells s'han unit per debatre i fer esmenes i construir un document que aterra reptes, oportunitats i la missió del que ha de ser la formació professional a la nostra ciutat i marcar un full de ruta imprescindible com a ciutat en matèria de l'AFP. En un altre ordre de coses, també destaca l'aprovació d'una modificació de crèdits per valor de 770.000 euros, dels quals 600.000 són per inversions en reposar canonades a la xarxa d'aigua potable. I encara en l'àmbit econòmic, la sessió plenària també ha tirat endavant, amb l'únic vot contrari de Vox, l'increment retributiu del 2% al personal municipal amb efectes retroactius de l'1 de gener d'aquest any i que va aprovar el govern espanyol. Concretamente, separar la subida salarial de los cargos políticos y de la subida salarial de los trabajadores para poder votar a favor del incremento a estos últimos. Sin embargo, a ustedes no les dio la gana separarlo y por ello nos vemos obligados a votar en contra. De fet, encara sobre personal municipal, el ple també ha aprovat l'amortització de la plaça de cap de servei jurídic administratiu d'urbanisme amb el vot contrari de tota l'oposició i la protesta dels sindicats a sala de plens. Es tracta d'una modificació de les condicions laborals, incloses aquelles econòmiques. I aquestes, creiem, tal com indiquen els sindicats, calen ser negociades en la mesa de negociació. I pel que ens consta, aquesta negociació no s'ha produït. Los representantes sindicales de la segunda empresa mayor del Prat, el Ayuntamiento, están manifestándose porque últimamente ustedes no hacen las cosas bien. Fa masses dies que escoltem que els sindicats van dient que no se'ls escolta, que una cosa és treballar conjuntament, negociar una decisió amb els sindicats i una altra és arribar a una mesa de negociació i com a ajuntament dir, escolteu, hem decidit això i això ho tirarem endavant. A l'apartat de mocions no ha prosperat cap de les presentades pel Partit Popular, mentre que la que han presentat Junts, Esquerra i Jóvenes i Pensionistes Decidimos per demanar l'elaboració d'un pla director d'Albert Urbà, finalment s'ha retirat amb el compromís per part de l'equip de govern d'abordar-ho després de les vacances.